Zlato, Zlato, beware. A speaker, do you know? A speaker? Oh, yeah. Però és millor que jo. Pues és un centre de culte del 600 abans de Crist. Aquí feien les seues... No sé, les... Sí, les seues cerimònies. Normalment se feien com a llocs defensius. O sigui, això ho deu imaginar una torre, com una torre de muralla. Mm-hmm. Però des de diferents formes. Després tot això, fer com un iglú, tal, acabar com un iglú. I esta part que anava rellena de pedra. Aquesta paret ve fort a l'altra. De les primeres construccions que es coneix així en forma de torre. Aquí i normalment se fent davant, davant aquí el mig que hi havia, un pilar de pedra. Sí. La base. Sabeu que cap als 600, no, cap als 500 abans de Crist va haver un incendi i es va derruir. Ah, davant dels arqueòlegs és això. Sí. Se va haver un incendi. De fet, tot això està fet en pa. Hem trobat objectes. Sí. Tot això ho van portar a Tarragona. Ho han mangat, no el sentit d'emportar-se. No, està tot el seu punt. Ah, vale, o sigui, està en un altre lloc que no era aquí a poc. En una caixa, en un magatzem, ja està. Com podria estar aquí exposat? Pues no. Veus? Això és de... Veus les marques? Això és original. Què és? Això és de... Aquí que hi ha molta pedra, és raro veure fer maons de terra. Tenim en aquest país molta pedra. Hi ha pedra per tot arreu, totes les cases, tot és de pedra. En canvi, ells ho van fer de fang. Que és una cosa rara, havent tanta pedra, home. Sí. Sí. Però el que l'ha fet també per la calor. Potser si el fan també servir per a aquest. De fet, la pedra també. Aquí fa molt vent sempre. De fet, un metro de pedra de paret. Ai, ja. Sí, però... El que passa és que no sé per què. Havia d'aguantar... I això inclús està com a pintat. Hi havia... Hi havia està també conservat tot. Sí. No sé. No hi havia... Normalment se feia davant de les portes. Sí, no hi ha cap pista que Vilalba és poblada, els 600 abans de Crist, però sí que se feia davant de les poblacions. Això, I llavors és... Mínim un petit... D'esta torre, cap allà, és la vall allà on tinc el mas jo, i per aquí se fa cap a l'Ebre. O sigui, per aquí, anant per aquí s'arriba el riu Ebre. Quan el riu Ebre, quan això es va fer el riu Ebre, era navegable. I ara amb els barcos, ja era hasta aquí. Llavors això era un punt d'entrada del sur d'Espanya, de tot allò, i esta torre d'aquí se controlava. Suposo que era un punt de vigilància també, a part. El poblador d'aquí. Molt ampli, ja estaria. Ja ho veus. Entesos? Sí. I aquest és Crist? Això és per a com fan la processó. Això és per a... I acaba tot bé. És per a fer la processó. Fan parades, cada creu fan una parada. Això es va descobrir quan van fer un cap per a fer aquestes d'allò de... Sí. Aquestes estaven aquí. Sí. Aquestes estaven aquí. I el volgué arreglar la creu. Per fer això vam tindre una reunió. És un munt d'estudiants, vale? I l'ajuntament.